I d'on hi t'han vengut fins al centre de Palma la inauguració d'aquest meravellós restaurant Aromata? I qui és el cuiner? N'Andreu Genestre. I què li va passar ahir vespre, o dispos i vespre, segons vegeu això? Que li varen otorgar una estrella Michelin. El problema és que jo no sé quantes puntes té l'estrella Michelin, però almenys si ho trobam a nit. Estem aquí amb Fanny Pons, una coneguda nutricionista que mos desvetllarà molt de dubtes, el manco jo, que entenc. Això d'una estrella Michelin, amb la bona alimentació, com se du? Pot ser molt bé, de fet ho hem de fer compatible i a més, mira, aquí estem degustant un jamón tremendament exquisit, que tu també pots donar testimoni i forma part de lo que és la nostra dieta mediterrània, per tant, crec que s'ha de combinar alimentació saludable en cuina de gourmet. Gemma, ¿qué te ha parecido esta fiesta? La verdad es que es una fiesta fabulosa, está todo Palma y sobre todo como para darle la enhorabuena a Andreu Genestre por esta estrella Michelin, muy merecida porque se lo ha trabajado muchísimo. Yo creo que realmente la gente le ha respondido y estoy disfrutando muchísimo de esta fiesta. ¿Cómo vamos a hacer nosotras, que nos gusta tanto cuidarnos, cómo vamos a hacerlo para compatibilizar? Cuidar nuestro cuerpo y nuestra línea con estos restaurantes. Vamos a tener que pedirnos un menú especial solo para nosotras, para las que nos cuidamos, un menú sano, healthy, que se suele decir. Seguro que André nos hace una cosa exquisita en la que no nos vamos a tener que preocupar por la niña y en la que vamos a disfrutar muchísimo. Hemos tomado a Paula Serra, productora de cuina y guanya. Paula, de repente tens una segona estrella Michelin en el programa. Exactament, estem entusiasmats, ho hem celebrat, dues estrelles Michelin avui ni guanya. Això ni a nivell nacional, David. A nivell nacional, i a més, com que Balears en tenim 8 ja, m'assembla, jo crec que hem de proposar fer un top chef amb les 8 estrelles Michelin jo, a Balears. Jo t'apoi amb això. Maite Mateos, de Bàcara. Buenas noches, Maite. Buenas noches. Un placer tenerte en esta fiesta. Esta fiesta está muy divertida y la comida buenísima. ¿Qué te ha parecido el ambiente en general? Tú tienes una gran conocedora de ambientes de fiesta buena. Sí, no, el ambiente me ha parecido estupendo y me ha parecido genial que a una persona tan joven le hayan dado una estrella Michelin. Me imagino que será un apoyo para que llegue a lo más alto. I aquí estem amb el protagonista d'avui vespre, en Andreu Genestre. Andreu, bon vespre i enhorabona. Gràcies, bon vespre. Escolta, mira, per començar, perquè no sé com he d'investir-hi a una estrella Michelin, no sé com se l'entrevista. No. Què és això? Un ostret en trempó. Ah, així de senzill. Ja està, el que passa que du un suquet per de dins, tal qual. Suquet. És un poquet afrodisiac, eh? Aquell home maté a jamón afrodisiac. Tu, això, no em deixa va malament. No, bueno, n'hi ha un parell aquí perquè va malament. Vale, escolta, això de l'estrella ja ha estat. Algo que va sorgir ahir, el que passa és que no està pressupostat, perquè avui era la inauguració del restaurant Aromata, i bueno, tot és benvingut. Ja veus aquesta festa, però home, jo crec que sortirà sol i estarem aquí amb aquesta música, amb aquest ball, amb aquest menjar, allà a corda per una bona estona. Sabeu què vos dic? Una cosa i no de dir jo a ningú. Jo vos envio la càmera cap a plató i jo m'entorno a la festa.